Buena. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Us faig aquest comunicat des del complejo vacacional carrer Joan Salvat. Ja han informat que el confinament s'allargarà, per tant, vamos mal. Però bueno, com que la gent està fent molts concerts i moltes coses, cada vegada jo crec que ho passo millor, en plan, en lloc d'anar pitjor, estic anant a millor, cosa que guai. Dit això, ahir no vaig penjar vídeo perquè vaig estar ja preparant el d'avui, que ha estat una mica més complex, tot i que realment acabarà sent molt curt. I és que hem fet un imitando fotos, però imitàvem les fotos d'en Gotzon Mantuliz, que és un influencer de Bilbao que bàsicament és professor de fitness i va ser profe a OT 2018 i és amic de la Maria Pombo i totes aquestes. I té una gossa, que és la Noa, i bàsicament tots els seus Instagram són fotos d'ell amb la gossa i tal, com jo bàsicament amb la piula. I com es diu, l'únic que la gossa és molt més grossa i poden fer moltes més coses. I a més té una marca de corretges i collars i tal, que no és per fer aquí spam, però és que és molt cookie. Vull dir, mireu aquesta, és superguai. I la corretja la tenim a conjunt també. I bàsicament doncs ens hem dedicat a imitar fotos seves, tenint en compte les limitacions tant d'espai com de capacitat física meva, com de capacitat física de la piula o d'entrenament o del que sigui, vale? Però bueno, ara us deixo amb les fotos. La primera és una molt bàsica, però bueno, mira, ha quedat tot cookie. Després, aquesta ell la va fer per Halloween l'any passat i nosaltres pues, hem fet el que hem pogut. Aquí en tenim dues molt hivernales, que jo em moria de calor amb aquest jersei, però bueno, molt cookie tot. Bueno, aquesta és bàsicament una de les grans funcions de la piula, que és donar la poteta, perquè està tot el dia donant-la. Aquesta està la pitjor, jo crec, i també la pitjor representada, perquè, bueno, bàsicament ell sap saltar i estira el terra i li és igual, i jo, bueno... I, bueno, ja passem a la secció en verano, que molt cookie tot. L'última ha estat dramàtica, vull dir, la piula no pots aconseguir que s'estiri ni de broma, així de bé, per tant, bàsicament li hem posat una xutxa i mentre se la menjava, doncs hem fet la foto. S'ha de dir que aquests dies la piula està com super excitada, com si, en plan, vull dir, per ella la vida no ha canviat tant, saps? Vull dir, no sé, és molt raro. Bueno, i ja està, això ha estat tot per avui, espero que us ho estigueu passant més o menys bé, i recordeu, renteu-vos les mans. La mama ara se les va rentar, important.